Mataró tindrà un cava personalitzat per celebrar la proclamació del municipi com a ciutat pubilla de la Cerdana. Avui s'ha presentat aquest cava Brut Nature amb una xapa i una etiqueta commemorativa. En aquesta iniciativa hi col·laboren quatre cellers de la ciutat, Vinsanti, Cellers Montserrat i el celler Castellví. És on es podrà adquirir aquest cava a partir d'aquesta setmana, un Brut Nature produït a les caves Mas de la Becerola. Caves Brut Nature que tenen de 24 en 30 mesos. Vull dir, és un cava que vull dir, està molt ben seleccionat, amb un raïm molt bo i llavors pues, ha fet el màxim profit que li pot treure ell el cava. I m'entens? Vull dir, la gent que el prova queda molt content. Ja vam fer, no fa gaire, vam fer un altre, quan vam fer el de Santa Maria, també el vam fer a la mateixa casa i estem molt contents i ara hem tornat a repetir més. Els organitzadors de l'any del pubillatge estan molt il·lusionats amb aquest record. En base a l'èxit de la proposta s'augmentaran el nombre d'ampolles, que de moment són 1.200. Convidem a que compri aquest record del pubillatge de la ciutat. És un cava, doncs ens diuen, encara no l'hem tastat alguns, però ens diuen els quatre cellers que coneixen el cava, que és de bona qualitat, a un preu molt assequible, a 6,90 €. Durant el 2009, Mataró està exercint de pubilla de la Cerdana, una proclamació que té com a objectiu la promoció de la cultura catalana. El cap de setmana del 25 i 26 d'abril se celebraran els actes centrals d'aquesta commemoració. Amb aquest Brut Nature, els seus organitzadors volen que els mataronins en puguin guardar un bon record.